No es pot entendre l'acció climàtica sense la igualtat de gènere. A nivell sanitari, som més del 70% de població és femenina. Per tant, tenim un paper bàsic i fonamental. I que actualment encara les dones estem subrepresentades en posicions de lideratge. El que s'hauria de fer és fomentar i aquests habilitats i dotar d'habilitats a les dones per poder prendre decisions en temes relacionats amb sostenibilitat. El que sí que hem vist és que quan les dones s'empoderen aconsegueixen grans fites.